El barquer de solitud, perquè l'oncle era barquer, sabeu. Abans de fer el pont, tenia una barqueta blanca que anava a banda i banda del riu per un llibant estès. Més amunt hi havia el gual pels carros, però les persones passaven totes per la barca. Els diumenges i dies de mercat donava bo de veure, tota plena de pagesos amb les barretines noves i vistoses com poms de clavells vermells. Tot semblava que fos lluny, lluny, i els carros que passaven pel gual esquitxant l'aigua feien més bonic. Jo no me n'hauria mogut mai. El pont va ser la desgràcia de tot allò, la del riu i la nostra. En 2 o 3 anys van tallar les millors arbredes de les vorades i de seguida es va abolir el gual i van fer una fàbrica més amunt. I a la baixa hora, en lloc de trobar el repòs i la quietud d'abans, sabeu que s'hi trobava? Els homenots que plegant de la fàbrica i anant a veure la caseta espantaven els ocells a pedrades i a les dones cantant cançons lletges. I la barca, pobreta, vos hauria fet tol. S'estava sempre solitària i amarrada a les estaques com una bèstia malalta. Només de tant en tant hi anàvem a passejar nosaltres, ell, la tia i jo. Però el pont privava la vista d'una banda i l'altra, i l'oncle plorava cada vegada, veient i passant per dalt a la gent com si tal cosa. Entre el 4 i el 7 de febrer de 1939, pocs dies abans que les tropes franquistes arribessin a Torroella per la carretera de Colomers i Verges, les tropes republicanes, que a mesura que es retiraven intentaven posar el major nombre d'obstacles possible a l'avanç franquista, van fer esclatar l'antic pont de Torroella damunt del Ter. Va ser l'Enrique Lister, comandant de les tropes republicanes a l'Ebre, que s'havia instal·lat a la Torre Martina, que va donar l'ordre de volar el pont. L'actual pont està situat sobre l'antic pont enderrocat durant la Guerra Civil Espanyola. Va ser reconstruït entre els mesos de juliol i desembre de l'any 1940 per presoners de guerra, unes 300 persones del bàndol republicà anomenats batallons de treballadors. La placa inaugural i l'emblema franquista, el nom institucional, Puente del Teniente General Orgaz i l'àliga imperial fa poc que es va treure. Pensava en tot això l'altre dia quan vaig passar per sota el pont passejant camí de la Resclosa. Pensava en el meu oncle Paulí, el germà de la mare, que era de la quinta del Viveró i m'ho explicava. Pensava en Joan Casas, que va venir amb el batalló de treballadors des de Barcelona i tot reconstruint el pont es va enamorar de la Maria Serrats, filla de l'avi Nasari republicà exiliat, i més tard s'hi va casar. També pensava que en totes les guerres, tristes sempre, tots hi sortim perdent, però els pobres sempre hi perden més. I n'hi ha uns quants que l'única cosa que hi perden és la dignitat.